Soc August Gil i soc soci de la Directa perquè és un projecte que dona espai a la memòria històrica, imprescindible per entendre el passat i transformar el present. Soc Eva Fernández, soc activista feminista i veïnal. Soc en Bernat Julià i soc subscriptor i em faré soci de la cooperativa de la Directa. Soc l'Ali Samson Estapé, soc subscriptora de la Directa i ara seré sòcia perquè vull formar part d'aquest projecte que és una altaveu dels moviments socials i que parla de totes les injustícies que passen al món. Soc en Cesc Freixas, cantautor, treballador de la música, treballador de la cultura i soc soci de la cooperativa La Directa. Perquè cal apostar per un periodisme de i per als moviments socials arreu dels països catalans. Considero que La Directa és una publicació imprescindible pels moviments socials. Perquè penso que el periodisme i la comunicació, igual que la cultura, necessiten profunditat i necessiten radicalitat per tractar tots els temes que envolten la nostra vida quotidiana. Jo penso que és una publicació que, a diferència de la immensa majoria de les publicacions que hi ha, que són més que tot mitjans de tergiversació i de manipulació, una publicació que és d'informació i opinió. Em sembla essencial la tasca que fa encetant nous temes de reflexió i de debat, el tema animalista i connectar amb ell una nova manera d'entendre el feminisme. I pel seu compromís ferm amb els feminismes i amb les poblacions oprimides, com per exemple Palestina, el Sàhara i Kurdistan.